Bona tarda, benvinguts al pavelló de Joan Busquets en aquesta 19a jornada de la Lliga Adecco Plata entre el CB Plata Joventut i el Neima Natura Bàsquet Corunya. El primer lloc anem a presentar amb l'equip del Neima Natura Bàsquet amb el número 4, Lino López, amb el número 7, Antonio Seco, amb el número 9, José Ramón Esforres, amb el 10, Darío Suárez, amb el 11, Sarat Lisbert, amb el 13, Añacer Cruz, amb el 14, Ile Humans, amb el 15, Javier Lucas, amb el 16, Adam Skin, amb el 17, Víctor Hidalgo, entrenador senyor Antonio Pérez. I ara anem a presentar la primera plantilla del CB Joventut amb el número 5, Adam Bassas, amb el número 6, Jaume Comas, amb el 8, Albert Ventura, amb el 9, Àlex Barrera, Jaume Martini, amb el 12, Albert Cabrera, amb el 14, Jordi Llorenç, amb el 15, César Bravo, amb el 16, Albert Garriga, amb el 17, Roger Vilanova, amb el 18, Jorge Fernández, amb el 19, Jordi Bornat, entrenador Carlos Durán, àrbitre de l'encontre del senyor Díaz Fernández i el senyor Rey Silva. Thank you.
Show me this. Thank you.
Gracias.
Thank you.
Atención.
fare Savona. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Isabel. Thank you.
Sami. Cornales, Padera, Lina Rodríguez Nova.
Ramos.
Javi. Thank you.
Quarta quota personale del Javier Martí. Cinquena quota personale del Javier Martí. Fuera per Alberto Ferrer. Vibración, presión.
40.
Suárez, cuarta. Con cuidado a partir.